Reprenem, reprenem la jornada, hem dinamitat absolutament el horari, però intentarem després acabar més o menys a, a l'hora. El, el per què d'aquesta intervenció eh, a dintre d'aquesta jornada? Doncs és perquè les jornades les hem d'incloure de, dintre del programa compartim del Centre d'Estudis, Departament de Justícia, i que al final és, és una mica la, la idiosincràsia de per què al final un cop a l'any hi podem estar-hi aquí. No? Sempre la jornada intenta introduir aspectes des del punt de vista nostre professional que puguem diguem que puguin ser útils en el nostre dia a dia i amb la praxis i demés. I un dels aspectes que introdueix el compartim i que posa el títol vuitena jornada, no? portem vuit anys amb, doncs, amb aquest projecte, que no deixa de ser projecte beta, no? és, una, és una situació que evoluciona, doncs, igual que ha evolucionat doncs, totes les possibilitats de les noves tecnologies i la gestió del coneixement des de l'any 2006. El... Llavors, la... avui us posava en el, en el programa reconfiguració, no?, Llavors fem, fem una petita reflexió sobre què hem fet i com ho fem i quines són les possibilitats de futur que volem donar. La primera pregunta que... O sigui, ja, ja moltes vegades hem introduït les expectatives de la gestió de coneixement, l'autorització de tecnologia com a, com a canals per intercomunicar-nos, per accedir a informació rellevant, però al final sempre no? després de veure quines coses han funcionat, quines coses no funcionen, quines coses costen més, quines costen menys, no? jo sempre parteixo d'aquesta pregunta. No? És necessari un sistema de gestió de coneixement al nostre col·lectiu? No? Dir, o sigui, sempre, sempre, hi és, sempre hi és això, no? de dir, si realment es fa un sistema de gestió de coneixement ha de ser útil, perquè si no, vull dir, doncs no deixa de ser un projecte ja no sinó una, simplement una possibilitat a explorar. L'afirmació és que, en principi sí, en no? principi considerem que sí que és necessari un sistema de gestió de coneixement i més o les possibilitats que tenim avui dia de, de poder-ho fer. Per tant, expectativa. No? És necessari o no és necessari? Ho fem o no ho fem? Interrogant. No? A la d'haver aquest interrogant, què hi ha? Necessitem rebre informació actual i rellevant sobre la nostra praxis professional? Necessitem espais de reflexió sobre què fem i com ho fem? Necessitem posar de manifest quines necessitats i ara de millora detectem? Necessitem comunicar-nos? Necessites referents de coneixement per abordar canvis en funcions o respondre a requeriments tècnics que en aquell moment tinguis? No? Són cinc interrogants. No? Com les estructurem? Si la resposta és afirmativa, Necessitem rebre informació, necessitem espais de reflexió, necessitem comunicació, necessitem referents i necessitem ús de tecnologia. No? Aquest és el context en el qual introduïm la gestió de coneixement en el nostre col·lectiu. Per què un nou plantejament? Ho vinc dient, no? 2006-2007, vuit jornades, no? i sempre parlem en, en, funció beta de les possibilitats. Vaig veure aquesta fotografia no? i em va recordar que ja tinc una edat, no? amb el qual el model aquest de bambes ja té un, un, uns anys i que torna no? torna a haver-hi un model actualitzat torna a haver-hi una evolució al final és una roda que dona voltes no? pues doncs és una mica el per què diem replanteixement de la gestió del coneixement al final fem el mateix però simplement explorant quines són les, les maneres més eficaces de fer-ho el plantejament previ que teníem Tenim un plantejament previ centrat en comunitats de pràctiques. No? Les comunitats de pràctiques va ser el que ens va introduir en el programa de gestió de coneixement. Malauradament, ara, per mitjans, per temes, no entrarem, no tenim aquesta possibilitat tan, tan facilitada, en certa manera, o tan, o tan no facilitada, sinó no tenim aquesta possibilitat tan, tan àgil de poder-nos trobar amb aquells espais de reflexió. El que ens diu l'experiència és que quan ens podíem trobar en un espai físic, les persones que es trobaven en aquell espai físic es produïa molta interrelació de coneixement, es produïa molt eh, intercanvi d'informació i es produïa aprenentatge entre ells i aquest coneixement es permetia codificar-lo. Per tant, era una bona eina i no vol dir que és una eina que s'abandoni, sinó que quan hi hagi les possibilitats de poder-les utilitzar o l'oportunitat de poder-ho fer, s'utilitzaran. Teníem un manual de processos com a objectiu. Via el, el portal EI Catalunya, un lloc de referència on anar a buscar informació no? o, o diguem o materials elaborats sobre la nostra praxis però és que jo estigués en allà fos consultable i estigués actualitzat en el temps i, aquest, i això continua encara viu tenir una antena de vigilància sobre els recursos webs al final el tema de la web des de 2006 fins a avui les possibilitats són immenses no? ha, aparegut, bueno, ha aparegut de tot no? i i 50 aplicacions i 50 possibilitats i al final tot continua sent una mica el mateix quines són les xarxes on s'està produint aquella informació, quins són els recursos on s'està produint la informació. Anar-los a captar i donar-li disponibilitat. Han canviat les eines, però no ha canviat la dinàmica. Difondre aquesta informació en un entorn tancat. Al principi, Utilitzàvem E-Catalunya com a no estaven tan usuats els blocs, no estaven tan utilitzats les xarxes, no teníem els mòbils tan a l'abast, la, no teníem les tabletes i això feia que al principi tot es va estructurar en un entorn web que és E-Catalunya. E catalunya també ens donava privacitat o ens dona privacitat a tot el que són els seus membres i la informació que hi ha allà rellevant. I a sobre és un entorn institucional i amb, el qual, amb la seva protecció. No abandonem aquest entorn, però sí que, ja us ho avanço, restringim aquest, ara restringirem aquest ús a el que és, en certa manera, institucional, no? o aquella informació sensible o crítica per a l'organització. Però no per, no per amagar-la, sinó perquè són missatges de funcionament intern. Diguem-ne, no instruccions, no, no indicacions, sinó informació de funcionament intern. I com ho compensarem això? Perquè no és amagar la informació, és perquè realment la informació que estàvem abocant en aquests canals ara es poden abocar en altres canals que considerem que són més útils. La possibilitat d'una xarxa intraorganitzacional. Aquest és un debat que fa uns tres anys que està molt viu amb el tema de les empreses i el tema de les organitzacions. Sempre va aparèixer amb la possibilitat d'una paraula que era fòrum, no? però no hem aconseguit salvar la barrera de que els fòrums siguin veritables fòrums. Sempre hem tingut una participació relativament mínima en aquests fòrums però quan s'han utilitzat, s'han utilitzat de manera concreta i han sigut resolutives. Per tant, és una eina a considerar-la. El que passa que tenim aquest, aquest por escènic virtual a traslladar una pregunta. És normal, vull dir, però, però continua estant i per tant l'hem de tenir en compte. Llavors hem de dir bueno, quins escenaris podem generar diguem, que facilitin aquesta participació. Un sistema de gestió de coneixement i una xarxa tenen la capacitat de dir-me coses que no sé i que probablement m'interessen. Aquest és l'objectiu egoista, no? de per què, un sistema, de què participar en un sistema de gestió de coneixement o tenir a l'abast un sistema de gestió de coneixement. Hi ha alguna cosa que a mi m'interessi? Vull dir, no? l'agafo i l'utilitzo. Hem dit abans quins són llavors els cinc punts rebre informació en torn social jurídic i immunològic, un bolletí. Emitim bolletins eh, via correu electrònic, tenim el bloc en entorn tancat on te fèiem una difusió d'informació per si era d'utilitat o d'interès, no?, he posat aquí a l'icona de, de la Catalunya, i aquí és on te comença a haver-hi una mica una reconfiguració. La informació que estàvem emetent en el bloc de la Catalunya, al final, no era només útil o no te la demanaven només la gent intrainstitucional, sinó que tenia un interès extrainstitucional. I llavors, què fem? Introduïm a les persones que no formen part de l'organització en l'eina corporativa? No passa res? Perquè ja, ja us ho dic, la informació tampoc no és que sigui una informació que s'hagi de reservar. O utilitzem realment la dinàmica que hi ha a la xarxa que és versabilitat i poder compartir de manera flexible i poder facilitar la comunicació entre persones que tenen un mateix interès. La resposta, evidentment, avui dia és aquesta. Què hem triat? Hem triat un pseudobloc, que és una eina, no sé si això connectarà, és un enllaç web obert, és un blog, és un nou sistema de blogs, se'n diuen eines de microblogging, que són més flexibles que els blogs, on repositem aquella informació que s'estava traslladant als professionals, però que també són d'interès en àmbits universitaris, també són d'interès en altres professionals que treballen en comunitat, de tots aquells àmbits de l'execució penal i de l'execució criminològica. En aquest sentit, aquí es recopila. Per què s'utilitza aquesta eina? perquè és una informació que pot ser útil a molta gent. Però aquesta eina ens permet, ens permet treballar amb equip, amb altres professionals que són de fora de l'organització. I per tant, al final, s'ha pues, triat aquesta eina a partir de la qual eh, poder fer un seguiment d'informació. Grup de LinkedIn. LinkedIn és una de les xarxes que s'ha caracteritzat per perfils professionals. No? a banda de la gent, o sigui, té com dues vessants, la possibilitat de fer grups de, no de treball, sinó grups d'interès, o la possibilitat de que la gent pugui fer fer-se un perfil professional no? i a partir d'aquí eh, compartir amb altres persones d'interès o persones que són de la seva xarxa. El que es va fer el 2011 es va configurar un grup a, a LinkedIn que ha anat creixent i que tota aquesta part que us deia que no forma part de l'organització, vull dir que en un moment donat tinguin un interès més directe o menys directe amb el que nosaltres fem, però que al final s'han agregat en, a, en aquest grup. I aquest, i n'hi ha molts altres. Vull dir, si faig la connexió... Bé? Al final són eh, juristes, són criminòlegs, són estudiants, són persones que tenen interès en l'àmbit de la criminologia i l'execució penal que introdueixen informació forma part d'aquesta antena que us deia, no? ja no només són les hemeroteques, ja no només són els blogs, ja no només són determinats perfils de Twitter, sinó són persones professionals que emeten informació professional i per tant és un lloc a tenir-lo en compte des del punt de vista d'antena. Tot això poso aquí lo de curació de continguts perquè al final és una tècnica, curació de continguts és una dinàmica evolucionada del que és l'antena de vigilància a internet és què s'està dient a internet i a la xarxa social sobre el nostre interès professional. No? Llavors hi ha una sèrie d'eines que permeten estructurar una metodologia de com captar aquesta informació. Això és el que fem des del punt de vista d'antena. Captem aquesta informació i la defonem amb aquests mitjans que us hem comentat. Una altra reconfiguració, espai de reflexió. No utilitzem la comunitat de pràctica física i presencial ara. Per tant, què podem fer? No? Si no tenim aquest espai, evidentment, ja només tenim el contacte, moltes vegades, intracentre. No? Metodologia. Es va pensar una metodologia i s'ha portat a la pràctica, en certa manera, de, manera, de manera encara parcial, però s'ha portat a la pràctica. El que es va fer és, si parlem de gestió de coneixement, el que ens diu una mica l'experiència és tota aquella informació que de vegades és molt doctrinal, molt elaborada científicament, molt diguem-ne, molt estructurada, eh, només té la, la, la captació o l'interès d'aquella persona que està molt involucrada en una cosa molt específica. Però, en canvi, tots ens interessa tot allò que fem normalment el 80% de les nostres tasques, que no estan tan individualitzades. I, sobretot, quan fem canvis de funcions. No? Amb, el, amb alguns companys, dels quals jo m'he entrevistat amb ells, no? els deia, explica'm, en un format mini d'entrevista, explica'm en 10 minuts, quines són aquelles coses, jo demà t'haig de substituir en el teu lloc de feina, quines són les qüestions crítiques que necessito saber, perquè tu te'n vas d'aquí i em quedo jo. Aquesta informació l'estructurem, és informació pràctica i útil, i la repositarem i la penjarem. D'acord? Una altra qüestió és, hem analitzat quines són les rutines que fem servir per fer les nostres tasques, com busquem la informació, com utilitzem el nostre el, el, el CIPTE, que és el nostre sistema de base de dades, no quines possibilitats té que no tenim explorades, i llavors això també li donarem una visualització de manera rutina. Vale? O sigui, aquesta tasca es veu que la manera més òptima de fer-la, en certa manera, per consens, és aquesta. Vale? I al igual molta gent ho sap, però a l'igual uns altres no. Llavors és el que en diem aprenentatge per iguals, visualitzar com es fan les coses d'una manera útil. Vale? Si ja tu ho fas així, doncs cap problema, però al final tens un referent. De lo que jo faig ho puc fer d'una manera més òptima o ho puc fer d'una manera millor, puc obtenir altres punts de vista, aquest és l'objectiu. La, la qüestió de situació presencial substituïda en els centres s'intentarà canviar per unes eh, microreunions, per això deia el de briefings aquí de coneixement, sembla que quan poses l'anglicisme li has de donar importància, no?, el tema és, som capaços de reunir-nos 15 minuts un cop al mes amb una, amb una matèria estructurada i treballada prèviament simplement perquè tots aquells juristes que estem treballant en una àrea puguem dir ostres, això sí, és veritat, jo ho faig així o jo això no ho sabia o aquesta informació m'interessa intentarem utilitzar aquesta fórmula no? evidentment té un treball previ que és com fem les coses per això s'han fet aquestes entrevistes Vale? Llavors és una manera àgil i ràpida de poder passar informació d'això, actualment la manera de fer-ho més eficaç és aquesta. O sobre aquesta qüestió hi ha resposta o no hi ha resposta. És possible fer això en 15 minuts amb la tradició que tenim nosaltres de que les entrevistes no? i les reunions s'allarguen i totes aquestes coses? Aquest és el repte. No? Com intentar trobar una microfórmula de petites trobades no? que siguin, des d'un punt de vista pràctic, consensuadores de com fem les coses? Això, donar-li després visualització amb la nostra eina, que és el L-Catalunya. Un altre element que ens ha canviat des que comencem amb el tema de gestió de coneixement, la comunicació funcional. Vale? El de funcional m'ho he inventat jo, no sé si existeix, vale? però és funciona. No? Uh, WhatsApp, què us he explicat del WhatsApp? No? És això, no? la reflexió és, en la nostra vida privada, amb, la nostra, amb els nostres interessos, Vull dir, automàticament sempre articulem una xarxa de comunicació àgil i eficaç per a nosaltres, per poder passar missatge. No? És funcional en aquest sentit i funciona. Sí? Vull dir, hi ha algú que no sigui usuari de WhatsApp a la sala, que no tingui smartphone? Sí? Tenim una militant en no tinc WhatsApp. Dos? <laughs> bueno, majoria. Sí? La reflexió, què és WhatsApp? WhatsApp s'ha re, o sigui, revelat com? el gran Facebook privat, en certa manera, és la meva capacitat d'estructurar interessos, grups o situacions d'una manera privada, amb un smartphone, vale? amb el meu telèfon. Vale. Molt bé. I la realitat quina és? Que utilitzem aquest, aquest smartphone, l'utilitzem per quasi totes aquelles coses que considerem necessàries. O totes aquelles coses que són necessàries, si podem, ho utilitzem. Vale? Com fem això des del punt de vista professional? No? Des del punt de vista d'interès privat, des del punt de vista de necessitats familiars, des del punt de vista d'amistats, des del punt de vista de vida privada, ho fem absolutament abocats. Com ho fem això des del punt de vista professional? Ja ho he dit abans que el tema dels foros no ens havia funcionat, no? perquè tenim cita, aquest hàndicap a no comunicar, de manera oberta sembla que haguem de donar un entorn més tancat, va? per això posava una mica el WhatsApp, és jo al final envio el missatge que li vull enviar o sé on envio els missatges en funció de qui hi ha. Vull dir, i això continua sent així. El que ens diu la gestió de coneixement és que, la que hi ha una diferència entre el que és la formació formal i la informal. Formació formal eh, és tota aquella que en certa manera es produeix quan un comença a desenvolupar un rol professional i normalment és o pre en aules o en centres de formació eh, diguem-ne continuada, després ja professionals perquè necessites adquirir unes aptituds del rol professional que estàs desenvolupant quan ja l'experiència està suplint i complementant aquella formació formal la formació formal ja no és tan necessària val? des del punt de vista d'adquisició de, eh, de coneixements i ja ens situa a tots els professionals que ja portem uns quants anys treballant amb la, amb la necessitat de formació informal. I quina és la informal? Tota aquella que m'arriba per canals no estandarditzats per no en un centre de formació, no en una aula, no en un format de formació, sinó en una situació de canal de solució. Tinc un problema. Es fa la broma a internet no? de que internet és tan ràpid resolutivament que és no m'expliquis el meu problema, dóna'm la solució. Vull dir, no necessitem fer tanta lectura, no necessito entendre tant el meu problema, no necessito entendre tant la situació de manca de coneixement que tinc sobre algun aspecte, sinó que necessito la solució i la necessito ja. Llavors, hem d'anar a això. Si volem tenir un sistema de gestió de coneixement que ens sigui útil, hem d'anar a donar respostes i hem d'anar a donar seguretat. Quan deia que estem a la societat de la conversa, us posava abans el WhatsApp, no?, Simplement mirem una estació de metro un dia de cada dia vull dir, o, un, o a l'interior d'un metre, no? estem tots, vull dir, pam pam, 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 no? Els bars, les, constantment estem comunicats. Ens hem introduït en una societat que interactua constantment, està connectada constantment, amb major o amb això mesura, no? Però si tu tens la necessitat de connexió, vull dir, la possibilitat és amplíssima. Anem a, anem a agafar això, que realment ja ho tenim a la societat, i dir, professionalment, ho tenim això? Som la societat de la conversa professionalment? Bé, bé més enllà, tornem a estar en aquesta situació eh, antiga, no? O no antiga, sinó normal. És, jo em comunico amb les persones que tinc properes, o em comunico amb aquelles persones que sé que tenen el coneixement que jo necessito. Bé? Però des del punt de vista organitzacional, des del punt de vista de la institució, aquesta societat de la conversa no la tenim introduïda. El nostre repte és anar a dir, hem d'anar introduint també aquesta conversa, aquesta connexió aquesta capacitat d'interrelacionar-nos aquesta capacitat de trobar respostes o de connectar gent eh, d'una manera àgil perquè la tecnologia ens ho permet d'una manera ja amplíssimament bon. quin és el, el repte en aquest sentit? hem de modificar hàbits bon, és així, però ja venen i normalment la, la modificació d'hàbits ve per necessitat Llavors, al final, és, dius, li donem la volta, sempre el mateix, i dius, anem a buscar quines són les necessitats i anem a donar respostes. Un plantejament d'aquest tipus de xarxes interorganitzacionals comporta un canvi cultural molt important a dintre de les organitzacions. I estem parlant de l'administració pública i estem parlant de tot. Amb això, què vull dir? Les estructures jeràrquiques i les funcions jeràrquiques i l'estructuració dels nostres rols professionals des del punt de vista jeràrquics no són substituïts estan. No? Els àmbits d'estructuració de, de responsabilitats i els àmbits dels òrgans col·legiats, les preses de decisions, està estructurat. Vull dir, això no pretén ni qüestionar-ho ni, qüestionar ni canviar-ho. Però sí que realment el que ens ha introduït aquesta societat de la conversa és una, una organització, les organitzacions que han introduït en aquests àmbits, que són organitzacions més horitzontals, en el sentit que la comunicació no és vertical, sinó que és més horitzontal. I això què implica? Implica que si tinc el responsable, si tinc el responsable, dintre si d'un grup d'interès o un grup estructurat per donar solucions, tinc un dels responsables d'aquella àrea des del punt de vista jeràrquic a l'organització, vull dir, aquesta persona interactua com un igual. Vull dir, i precisament és el valor afegit no perquè sigui el responsable, sinó perquè moltes vegades té moltes més respostes que no les que nosaltres podem tenir. O tenim la possibilitat de contrastar necessitats i respostes. Això és un canvi que costa, però que jo l'experiència que hem tingut amb tots els grups que hem treballat ha sigut una experiència positiva. I tothom ha col·laborat en aquest sentit i quan s'ha situat en aquest pla s'ha situat en un pla horitzontal. I per tant, vull dir, l'experiència és bona. L'amenaça fantasma. Arriba aquí el Joan i us diu, us heu de comunicar, us heu de connectar, no? us heu de, es, heu de el vostre, no? I want you. No, no, no és això. Vale? No, o sigui, això no pot ser percebut com una amenaça. Vale? És, sí, que, sí que realment s'introdueixen, o sí sigui, sí que realment a l'igual de vegades has d'utilitzar eines en les quals no estàs habituat a utilitzar-les o t'introdueixen en espais o en dinàmiques en les quals, podem no estem tan acostumats a, a intercomunicar-nos. Vale? Però no pot ser percebut com una, com una amenaça. Quan parlo de xarxes interorganitzacionals i parlo de necessitat de comunicació o, o més que necessitat de comunicació, l'oportunitat que la, la comunicació ens pot donar, no parlo d'això. Vale? És una diapositiva que per mi il·lustra bastant bé què és la xarxa no? No? agafem la paraula aquí va haver-hi una persona que va fer l'experiment i va dir agafo la paraula donut no? i la, la, la tradueixo des del punt de vista social vale? no és això en vale? certa manera per què? Perquè per això ja tenim les xarxes socials. Estem parlant d'una xarxa de gestió de coneixement i de comunicació professional útil, àgil i necessària. Vale? Per tant, ho connecto amb el que deia, l'amenaça no és això. No hem de convertir això en una xarxa social. Els elements de comunicació interorganitzacionals, inter llavors, que decidim que, que s'han de posar en marxa, bueno, en marxa no, perquè ja hi són, serien, tenim el foro eh, genèric de l'espai de Catalunya, que està desert no hi ha preguntes. En espai virtual, el pitjor que hi ha és el desert. Quan entro en un espai on no hi ha res, no seré jo qui trenqui el gel. Quan entro en un espai virtual en el qual hi ha coses que m'interessen, no? adopto una posició de visualitzador. Agafo tota la informació que m'interessa. Però aquesta informació l'ha portat algú i aquesta, aquesta és la roda és com participo jo o no d'aquesta dinàmica si no hi ha la participació, si no hi ha aquest treball col·laboratiu, no tenim benefici en aquest sentit i per això sempre reivindica no la necessitat de participació, sinó la necessitat d'utilització, utilitzem-la ja veurem quin és el resultat, però utilitzem-la no? possibilitats ho he dit abans amb el WhatsApp, la gent es relaciona més amb una situació més d'intimitat, més de amb qui parlo, fem tres proves. Ja teníem l'experiència del fòrum específic d'estrangeria, la teníem, no? va funcionar entre centres, van haver-hi un flux de preguntes i respostes, sobretot amb el tema de la implementació de la circular d'estrangeria el 2012 i 2013, vale? i les persones que van participar en la comunitat de pràctica d'estrangeria la van utilitzar. Va ser molt àgil amb el tema de resposta de pregunta-resposta. Tinc aquesta qüestió, què puc fer? Quin plantejament tinc? L'experiència vale? és bona. La ma... Llavors, la proposta és continuar-la mantinguent. Fòrum específic de medi obert o semiobert. Tenim moltes unitats disperses per al territori català d'unitats semiobertes i obertes. No tenen comunicació entre elles. Vale? Un dels avanços que vam fer va ser via l'agenda de tractament del nostre sistema de bases de dades CIPTE la possibilitat d'intercanviar o introduir informació amb, amb ella, però no s'ha anat més enllà. Els professionals de Medi obert no interactuen entre centres, i molts d'ells estan sols, perquè hi ha, hi ha centres en què només hi ha un. Va? Llavors les necessitats es donen a tot arreu. El repte és gran, ja ho sé però és el que hi ha. Fòrum específic de règim tancat, el mateix tenim unitats amb règim tancat, que és un règim especial també disperses per tot el territori i ja amb dimensions diferents de les, de les unitats. Amb la qual cosa, també aquí sí que normalment el professional sempre està sol davant d'aquesta funció. Per què no intentar mantenir una comunicació entre aquests professionals? La diferència que hi havia? Aquests fòrums, excepte el de medi obert, ja van estar oberts, ja hi ha experiències sobre ells i a la, només s'activava a la gent que estava desenvolupant aquella funció. La diferència que es vol introduir és, si tu tens un interès específic sobre estrangeria, si tens un interès específic sobre medi obert o sobre règim tancat, vale, et donem d'alta en aquest espai més, més reduït. Què faré jo com a moderador? Tota aquella informació útil que es produeixi en aquests fòrums la traslladaré no al fòrum genèric, sinó en, en, en forma de document o en forma d'informació consultable. Diguem-ne l'extra polveré. On poso Jammer, no tinc gaire temps. Jammer és el WhatsApp professional. És una de les eines no? que s'utilitzen de comunicació. N'hi ha moltes. Va? Però Jammer, bàsicament, per què l'ha posat aquí? Però, perquè és una eina que la Generalitat la va adoptar, perquè és una eina corporativa del, de Microsoft i perquè utilitzen un torn Windows sense problemes. Quin és l'avantatge del, del Jammer? Funciona bàsicament com un, com un WhatsApp. Hi ha un canal un canal comú on jo em puc comunicar i un canal de grups per què introduïm això? Pues perquè diem que no només qui vulgui no només pot treballar en un entorn d'ordinador sinó que qui vulgui també pot treballar en un entorn de tauleta o pot treballar en un entorn de smartphone i simplement és en funció de la necessitat que jo tingui o quan jo vulgui em connecto amb aquesta xarxa i sé que hi ha gent connectada els referents es pretén que es continuï seguint això manual de processos que hi hagi referents jurisprudencials al final sempre què és el que diuen les la jurisdicció penal els seus diferents òrgans, ens continua interessant i per tant tenim antena de vigilància sobre ells i els microdocuments pràctics que us deien on ho posem això? dintre de tota la de tota la història Reorganitzem a la Catalunya vaig molt ràpid els que ja esteu donat d'alta o normalment heu, heu entrat amb, en amb, en aquesta, amb, aquesta, bueno, amb aquesta web, el bloc de juristes deixarà de tenir una certa activitat de difusió genèrica d'informació perquè ho passarem a el que us he dit de l'Scoop i, per tant, serà una informació més funcional des del punt de vista organitzatiu. El fòrum de juristes és el que us he comentat, que hi ha aquestes quatre foros. La jurisprudència com a recurs web no hi ha la jurisprudència com a recurs web aquí, sinó que et dona l'enllaç als tres eines principals que tenim de cercar jurisprudencial. Dos en obert i un en intranet. Me'n diuen que de temps no vaig gaire bé, no entraré amb en la, amb la... El manual de processos, al final com el document, on s'ha anat repositant tota l'experiència de les comunitats de, tra... de pràctiques. Mapes de coneixement, ara entraré. Normativa i legislació és un document on s'han llistat quines són bàsicament totes les circulars, instruccions i lleis que ens, en un moment donat són d'aplicació en, en el nostre àmbit professional i que siguin linkables en allà, tot i que la realitat es diu que et continuem consultant a Sant Google. No? Poses en el Google quina norma necessito és més àgil que entrar a la Catalunya, però almenys la tenim. I el vols parlar amb és una petita utilitat, no de gran importància, però és simplement el que dèiem també, la, la necessitat de facilitar-nos a tots la feina en l'intercanvi d'interns entre centres sempre tenim el hàndicap, més enllà de l'agenda de tractament, de poder interaccionar amb el professional que tenia com a referència aquell intern. Doncs tenim que no tots els centres penitenciaris tenen un sistema digitalitzat de, de centraleta, però sí que molts d'ells tenen la possibilitat de que mitjançant un codi, ara no l'obro perquè ja ha d'anar ràpid, però si, si després l'obriu el podeu veure. El mitjançant un sistema del codi de centre, poso l'extensió del professional i parlo directament amb ell. No haig de passar per centraletes. Li sona directament aquell telèfon d'aquell professional. Això és especialment útil a partir del CIPTE. On estava aquest intern? Brianzo? A quin mòdul? Al 5 necessito parlar amb aquell professional. Miro quina és la seva extensió i truco directament. És una, és una eina d'agilitat. Per últim... quan us deia aquí a la Catalunya que hi ha el, el mapa de coneixement és tota aquesta informació que anem difonent via blogs, via d'això es va quedant allà en els timelines de totes aquestes eines no? llavors estructurem aquest, a partir d'aquesta eina estructurem la possibilitat de consulta no es funciona gaire bé això? no funciona Bàsicament, a partir d'aquest arbre, vale? tenim estructurades quines són les nostres àrees de treball i a partir d'allà jo puc anar a consultar eh, quina, sobre, quina, sobre aquella àrea quina informació disponible hi ha que pugui ser útil. Llavors, una manera fàcil de poder anar a consultar informació, és una formació oberta i que permet treballar amb altres professionals que no són de l'organització o persones que tenen d'interès. Perquè hi ha la xarxa de que ells també ens envien informació i la repositem aquí. Vale? Això han canviat, o sigui, vam triar aquesta eina perquè era molt àgil veure aquest sistema d'arbre i boletes, perquè bàsicament picant la boleta es desplegava tot l'arbre de possibilitats i jo simplement, d'una manera molt, molt intuïtiva, havia d'anar clicant aquelles àrees. Però els senyors de Peltri, perquè aquesta eina és, és aquest entorn web es diu Peltri, eh, han canviat el format. I llavors ens hem quedat sense l'arbre de perles no? i ens han estructurat amb carpetes ja veurem si aquesta informació la deixem aquí o utilitzem una altra eina, però al final és l'objectiu. Tenir una eina on hagi destriat quina informació pot ser útil sobre alguna àrea i que pugui ser consultable. I aquesta eina estaria en obert. Jo estic aquí. No estic aquí. I per últim, l'alma mater del programa Compartim continua sent el treball col·laboratiu. El que us he dit abans eh, és mm, si no hi ha interacció, no hi ha xarxes, no hi ha fluxos d'informació, no hi ha d'això. Per tant, la necessitat és eh, que realment hi hagi aquesta interacció, si no el sistema aquest està en certa manera apagat. Gràcies.